меня кто-нибудь? Ответьте. Ответьте, прием. Прием. Говорит станция Ливерпуль 815 815. Прием. I per Liverpool ja és tard, microcosmos del planeta humà. Cadaqués ja no existeix i les nostres tardes vora el mar. Califòrnia s'ha isolat, Richter no perdona ni el més gran. Vandelló s'ha aficionat, Catalunya és radioactivitat. Són bolets postindustrials, cementiris nuclears, Puccinelli sense mans, laberints inacabats, cantautors poc inspirats, polaroids per revelar, Pèrits incapacitats, fills de l'utopia. Venècia ja és tot blau, s'ha acabat per sempre el carnaval. Espinelva s'ha cremat, Pare Noel suïcides enterrats, i Pequín deshabitat, la muralla no es va defensar. Barcelona és un forat, el segon origen ja ha arribat. Són bolets postindustrials, cementiris nuclears.